Estem molt satisfets de la rebuda que ha tingut amb la gent. Nosaltres hem comptat aproximadament unes 400 persones que han col·laborat en la parada aquesta multitudinària i que han col·laborat a estendre el missatge de la recollida orgànica aquí a Palafrugell. El que volíem era fer una jornada festiva, que el que volíem aconseguir és que la gent doncs se sentís gratificada pel fet que hem estat aquests 6 mesos desplegant i ara és el moment en què ja tenim tot desplegat. Per tant, la jornada aquesta lúdica ajuda a que la gent se senti més seva a la campanya. 6 mesos són poc perquè la gent acabi d'entendre ben bé el funcionament de la recollida selectiva de l'orgànica, però sí que és veritat que en aquests 6 mesos hem aconseguit uns resultats molt bons de la recollida, que no tenim impropis, i per tant això vol dir que la gent a poc a poc està entrant i que el missatge s'està difonent bé. És molt important que fem campanyes de conscienciació perquè la gent se senti com a seves les campanyes, no tant que són de l'Ajuntament, sinó que són campanyes per tothom i que tothom hi ha de col·laborar, i això és el que estem fent des de l'Ajuntament.